Amb arcs i fletxes s'intenta acabar aquests dies amb la superpoblació de coloms i tórtores d'algunes granges de Santa Eulàlia de Ronçana, al Vallès Oriental. Altres anys ho havien fet amb escopetes, però espantaven el bestiar i molestaven els veïns. El sistema no té precedents a Catalunya, però es podria estendre a més llocs si aquesta prova pilot funciona. Els coloms també provoquen molèsties al món rural. La brutícia que deixen a les teulades obstrueix canals de desguàs, poden transmetre malalties als animals i mengen una mitjana de 40 grams de pinso al dia. Aquests són alguns dels efectes negatius de la superpoblació. Vàrem pensar que una bona solució seria aquestes batudes que s'estan fent amb arc i fletxes, perquè d'aquesta forma, vull dir, solucionant dos problemes. Primer, el control dels coloms i segon, els nostres veïns que no tenen absolutament cap problema de res. L'activitat dels arquers no és només qüestió de punteria, ja que han de salvar diferents dificultats en la batuda entremig de vaques que no es pot dir que hi col·laborin. Es pretén disminuir i espantar aquests grups de coloms que han agafat el costum de passar moltes hores al voltant de les granges on el menjar està assegurat. La feina de l'arquer es desenvolupa mentre a la granja s'hi treballa. L'objectiu és abatre tants coloms com sigui possible durant les setmanes que es farà la batuda. A mi m'agradaria quasi bé qualificar-ho d'un acte cívic. A els caçadors ens agrada anar a caçar, però el d'avui no és anar a caçar, això és fer un servei a la comunitat. Fins ara aquest servei l'havíem fet amb l'escopeta i l'havíem fet fent més soroll i fent una mica més de sang i amb una mica més de molèsties. Hem optat per provar de forma experimental la caça amb arc, en aquest cas en concret, amb unes fletxes especials, o sigui, no és la convencional amb punxa, sinó un tipus d'arc especial, de fletxa especial, i provem aviam bàsicament això, perquè és discret, és un sistema discret i a veure si és efectiu del tot. El Departament de Medi Ambient participa en aquesta coordinació entre administracions, pagesos, caçadors i veïns, autoritzant aquest programa pilot que pretén aturar els perjudicis provocats per la superpoblació de coloms i tórtores.